Montserrat Gelón, molt bon dia. Molt bon dia i molt benvinguts a Reus. Escolta, hem vingut aquí a la festa de l'oli, a més, de l'oli del Raig. Aquest és el primer oli. És la primera fira de l'oli de Catalunya, perquè hi ha molts productors, tots de la DOP Siurana, per presentar l'oli acabat de fer. És la màxima qualitat perquè té tota aquesta intensitat de notes verdes i madures, no? Com l'oliva, l'arbequina d'aquí del territori. Nosaltres venim i comencem a engegar focs a les 8 del matí. Estem des de les 9 del matí preparant tots els plats, amb el pa, la tomaca, els fruits secs, i així ara la gent anirà passant i agafarà la llonganissa. Òbviament, això és la fira de l'oli, però les avellanes no podien faltar. I hem arribat al punt de la cua on la gent es frega el tomàquet al pa, perquè ara el que ens posaran aquí és l'oli. De què era aquesta llonganissa? Explica'm. Aquest any és de figues amb formatge de cabra. La de la fira només la fem un dia. I les heu fet de coses bastant extravagants, com per exemple, xutxes. De xutxes la vam fer un any, sí, perquè com els americans ho feien, vam dir nantos també. Clar, és que ja se m'estan colant i jo no em puc fregar... Dani, agafa'm el mòbil.